Hola a tots i benvinguts a un nou capítol de Taula. Avui estem al Mercat Central de Tarragona, un mercat que és del 1915, però que el 2017 va inaugurar-se de nou totalment renovat. La idea d'aquest mercat va ser agrupar tots els diversos mercats que hi havia a Tarragona i crear un sol espai central a la ciutat, i va ser aquest gran mercat, que té pàrquing, per cert, si veniu, ideal per aparcar al centre de Tarragona. Gran part de la gastronomia del tarragonès es basa en el peix. Al final això són terres de costa, de mar. Aquí el peix és fonamental. Nosaltres hem vingut a contribuir a la causa comprant peix per cuinar-lo a casa. Segurament comprem gambes, escamarlans, volíem fer alguns calamars a la planxa. Anem a veure què comprem. Mira, el més típic de Tarragona és la gambeta blanca, que està molt bé de preu, la maire, que també està molt bé, i llavors, mira, tenim la gamba vermella de Palamós, però a Tarragona també està molt bona i també és típica d'aquí. I mira, llavors tenim a l'escamarlà aquest petitet, el gadagancó, que també està molt bo. Mira, el rap, que és això d'aquí davant, això és un peix que també està molt bo. La palayeta, si t'agrada, també és un peix que és molt típic, que és fregidet, està molt bo. I el llucet. El meu preferit, aquest d'aquí, el moll, que no te l'he dit. Sí, és un dels meus preferits. Enfarinat i fregidet, està molt bo. I la gamba també, això no cal ni discutir-ho. Em pots posar la mitja coca de recaptada ceba que es queda? La mitja de ceba? Sí. Tinc més, si volguessis. Um, Tinc una de sencera. No, aquesta està bé. Sí? Sí. Aquí tenim la nostra coca de recaptar de Cala Felissa. No sabeu l'alegria que produeix anar amb aquesta safateta sabent que menjaràs una de les millors coques de Catalunya, probablement la millor. Sempre penso que algun dia m'agradaria muntar el concurs de la millor coca de recaptar de Catalunya i també de la millor secallona, però sobre la coca de recaptar, si existís aquest concurs, és que jo crec segur que guanyaria la coca de recaptar de la Felissa. Està tan bona. Aquesta porta ceba boníssima, picada, ben fineta, dauradeta, dolceta, està molt bona. Hi posen una mica de pebre vermell dolç i també uns trossos de pebrot vermell. La veritat que són una gent que ho fan tot molt bo, el pa, els dolços, super recomanable. I el motiu de per què us ensenyo la coca de recapta és que realment és una elaboració que a les comarques tarragonines i lleidatanes doncs és bastant habitual. Sí que és veritat que aquí a Tarragona amb molts forns de pa hi ha coques de recapta, així que crec que és bastant rellevant que formi part d'aquest capítol. I ara, unboxing de la coca de recapta. Aquesta és la mida de mitja coca. La massa és super cruixent, la ceba dolcíssima, boníssima, és que està feta amb carinyo. I és una coca que te l'has de menjar un moment. No crec que sigui una coca per guardar i dir, me la menjo més tard. No. La compres pel matí i te la menges per esmorzar. És que és perfecte. Bon profit. No ho supero. I seguim aquest recorregut amb una visita al bar Sport. És un bar que hi ha a Torredembarra, al barri de Baixamar, i és un bar de tota la vida, però de tota la vida. De fet, surt a la guia que es diu On mengen els xefs, que són recomanacions de xef. Tenen, per mi, us juro, el millor tapeo de tot Catalunya. A nivell preu, qualitat, està tan bo. Tenen peix superfresc, molt bé de preu, rarament se te'n va a més de 15-20 euros per persona. I menges xipirons, musclos, tallarines, sardines, navalles, patates braves, òbviament. És que és increïble. Per mi el plat que més m'agrada segurament deuen ser les sardines, que les fan superbones a la planxa, torradetes, però sense que quedin seques, amb l'all i julivert, amb una mica de pa amb tomàquet. Sempre heu de demanar aquestes sardines si aneu al bar Esport. Una recomanació també és que si aneu al bar Esport, després hi ha una gelateria que està passat les vies, has de passar com el túnel que hi ha
sota les vies del tren, hi ha una gelateria que és la gelateria italiana de Torredembarra. Quins gelats que fan allà. Això no és típic del tarragonès, però és que aquests gelats estan tan i tan bons, increïbles. Una cosa que també és molt del tarragonès i que encara no he aconseguit provar és el menjar blanc. No sé si el coneixeu. És una espècie d'arròs amb llet, però triturat. No es fa amb arròs blanc, sinó que es fa amb sèmola d'arròs. Vosaltres l'heu provat alguna vegada, el menjar blanc? I fins aquí aquest capítol express del tarragonès. Si hi ha algun menjar més icònic que no hagi dit en aquest vídeo, si us plau, deixa'm a comentaris si tu creus que jo l'haig de provar. Doncs deixa'm-ho escrit perquè a mi m'encanta saber la vostra opinió. Així que ho deixem aquí. Ciao!